El jutge Pablo Llarena afirma en la seva interlocutòria que no hi ha certesa que la voluntat política majoritària sigui respectar l'ordre legal. El magistrat conclou que existeix el risc de reiteració delictiva i això motiva, diu, que Forn continuï a presó. D'altra banda, la candidatura de Carles Puigdemont podria quedar suspesa cautelarment pel Constitucional fins que al març sigui inhabilitat pel Suprem. Això l'impediria ser president. Ho publica avui l'agència EFE citant fonts dels dos tribunals. I avui la número 2 d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, ha instat a Junts per Catalunya que concreti com aconseguir una investidura de Puigdemont sense conseqüències penals. Rovira també demana un pla de legislatura amb un full de ruta per continuar el camí de la legislatura passada. El portaveu adjunt de Junts per Catalunya diu que el pla continua sent investir Puigdemont. És bo que Esquerra tingui tot l'interès del món en poder resoldre aquesta investidura, perquè vol dir que hi ha tot l'interès del món en tirar endavant la investidura, el govern. Junts per Catalunya afirma que no contemplen un escenari de repetició d'eleccions.